Bon Sant Jordi a tothom! Amb aquesta novel·la, Acta Martyrum, vaig guanyar l'any passat el Premi Sebastià Juan Argó de Sant Carles de la Ràpita. És una novel·la de base històrica que s'inspira en els fets que van ocórrer a la cort de l'emperador Dioclecià l'any 303 després de Crist. La segona part de la història consisteix en una cursa accelerada i perillosa per intentar descobrir una relíquia d'aquella època sobre un soldat romà de nom Jordi executat al 303 a conseqüència de la gran persecució dels cristians. Aquesta altra novel·la també és de base històrica, El jurament, de la Sílvia Romero. Ens trasllada a l'any 1666 a la ciutat de Londres, que va quedar devastada per un incendi monumental. Ens planteja també un misteri. Una pintura de Rembrandt pot estar amagada rere un quadre dels incendis de Londres de 1666? Dues novel·les de base històrica o inspirades en fets històrics que us proposo per aquest Sant Jordi.